El llibre Cartells catalans, òpera, teatre i espectacles, que forma part de la col·lecció de cartells catalans editat per Enciclopèdia Catalana, és un recull d'alguns dels millors exemplars de cartells fets a Catalunya en aquest àmbit específic del món de l'espectacle. Està estructurat en 5 blocs, començant des dels orígens del cartell del modernisme i dels anys 10 i 20. Després hi ha un segon apartat que agafa des de mitjans dels anys 20 fins al final de la Guerra Civil, que és una etapa de gran esplendor en el món del teatre i els cartells que reflecteixen companyies, actors i actrius, diferents estrenes, diferents també tipus de gèneres d'espectacle, de vodevil, teatre de text, altres elements. Després hi ha un apartat sobre el cartell de la postguerra, des de l'any 39 fins a mitjans dels 60, que és una etapa potser no tan brillant, però en la qual el teatre era la vàlvula d'escapament que tenia també la societat, quan encara no existien altres mitjans. El quart apartat és des de finals de la dictadura i els començaments de la democràcia, quan es revifa el teatre en català, es fan noves companyies, un cop es recupera l'autogovern i els ajuntaments democràtics es fan noves instal·lacions, es recuperen teatres i hi ha un gran creixement de l'activitat teatral. I finalment l'últim apartat, des dels Jocs Olímpics fins a l'actualitat, que és més contemporani a nosaltres i que també marca des del punt de vista visual una altra tendència en la qual ja no és tant el cartell dibuixat com era a l'inici, sinó sobretot fotogràfic i d'un altre concepte de disseny més actual. L'evolució del cartell català de teatre i espectacles, en una evolució de 125 anys, reflecteix la mateixa evolució de la societat des del moment de l'aparició de la societat contemporània, passant per les etapes difícils de l'inici del segle XX, la Guerra Civil, que també té algun representant en algunes obres d'alguns cartells, i passant per l'etapa més grisa del franquisme i ja fins al temps ja més recent, fins a l'actualitat.